Moltes gràcies a totes i a tots i gràcies també per la convidada que se me va fer en aquest connecte a l'edat mitjana. Com ha dit, el meu treball, la meva investigació gira entorn a les dones i el delme. Concretament, entre 1380 i 1420, ja que la meva tesi doctoral va girar entorn en aquestes dates, i vaig trobar curiós que en la Reina de Mallorca, concretament, perquè no passa el lloc més de la Corona d'Aragó i tampoc no s'han trobat rastres femenins a la Corona de Castella, de dones exercint de qualque manera el càrrec, no, per dir-ho així, per denominar-ho de qualque manera, com a administradores, com a llevadores, que és així com apareixen els documents, llevadores de impostos i en concret llevadores del delme. Per començar, el nostre punt de partida seria, no, que a partir de l'època baix medieval va aparèixer un nou estereotip de dona al marge, no, de l'ordre preestablert de qualque manera fins en aquell moment. A partir del segle XV, per dir-ho així, la situació de la dona experimenta una evolució, una transformació determinat. Per què? Perquè va a la recerca, se li obrin tota una sèrie de portes i va a la recerca de dedicacions professionals més modernes, més novedoses, per deixar a un segon plànol les tasques de la casa, no? Per dir-ho així. Per tant, se centra en decantar-se per feines remunerades fora de la casa. En aquest sentit, per tant, hem d'anar en compte i hem de tenir present que a l'hora de tenir per vàlida aquesta visió tan oscura, no, que se tenia entorn del sexe femení al llarg de l'època medieval. Per tant, se fa difícil, i de qualque manera a través d'aquest treball se demostra, no? Per tant, és difícil determinar si durant l'edat mitjana realment ens hem de demanar si hi va haver un retrocés en la situació de la dona o hi va haver una transformació, és a dir, una evolució favorable, ja que l'edat mitjana va ser un període per sector femení, no? Que hi va haver tota una sèrie de transformacions des del punt de vista social, cultural i de costums que de qualque manera la van afavorir. Així tot, hi havia autors, com és de tot segur, no, que eren de caire misogin per antonomàcia, i aquí en tenim un exemple, no? En Jaume Roig, per exemple, en el seu llibre de les dones, mos fa aquestes reafirmacions. Has de saber que totes les dones són pecadores, perquè així és la seva natura i així ho vol la seva voluntat. I a més, també, bueno, entre d'altres afirmacions, la dona és dolenta per naturalesa, ja que dubta i renega abans de la foc, cosa que constitueix el fonament de la bruixeria. Per tant, no tot serà favorable, però sí que les mallorquines, en aquest sentit, gaudien d'un cert privilegi, gaudien d'una certa llibertat que en la resta de territoris peninsulars o en la resta de la corona no se tenia. I ho he pogut corroborar perquè amb experts, amb estudiosos des d'Elma, com pugui ser a València, amb Frederic Aparici, Néstor Tello, en Pere Benito, vull dir, amb Antoni Furió, he xerrat amb una sèrie d'estudiosos i cap d'ells ha pogut documentar dones exercint d'administradores de delmes. Però bé, hem de tenir clar, no, que aquesta concepció misògena que existia durant l'edat mitjana era un fet latent, palpable i ben justificat. És evident que l'opressió en el sexe femení és un fet. Aquesta herència malsana, no, per dir-ho així, ja va tenir els seus primers defensors a l'època clàssica, durant l'antiguitat. Un dels exemples clars és, per exemple, el cas d'Aristòtil, a la seva obra Política, ja manifesta que hi ha tota una sèrie de diferències entre els homes i les dones.
sempre, considerant que els mascles estan en una situació de superioritat, per tant, damunt de les femelles. Veient d'aquestes idees aristotèliques, tenim en Sant Agustí d'Hipona, que ell preconitzava que la dona ha de ser un ésser sotmès a la figura masculina i, fins i tot, manifesta que l'home és el sexe més digne. En el pensament agustinià, les dones són considerades persones dèbils, tant des del punt de vista físic com intel·lectual, i que responen a tres funcions, estan relegades a tres funcions i que no se poden escapar d'elles. Per una part, han de desenvolupar o tenen la funció de temptadores, perquè són instruments del diable. També tenen la funció d'esposa, com a instrument del marit. Però a la vegada també tenen la funció de mare, com a instrument de Déu. En totes aquestes idees se li sumen les tesis presentades pel pare de l'Església, que eren Tertulià, que definia a la dona com un element malèfic, més proper al diable que a Déu. Fins en aquest punt, i vos faré una petita lectura, la seva obra De cultu feminarum es posava: Tengan sus hijos y hagan como puedan. Si mueren, benditas sean, porque seguramente mueren en medio de una noble labor y de acuerdo a la voluntad de Dios. Así ven ustedes cómo son débiles y poco saludables las mujeres estériles. Aquellas bendecidas con muchos niños son más saludables, limpias y alegres. Pero si eventualmente se agotan y mueren, no importa, que mueran dando a luz que para eso están. Vull dir, rotundament, caràcter sexista, misogin, vull dir, no hi ha paraules per descriure aquest discurs d'en Tertulià. Però, a més, tenim també les afirmacions que va aportar Sant Tomàs d'Aquino a la seva obra De generatione animalum, on justifica que la dona era un baró frustrat. A més, a una altra de les seves obres, com era De summa theologica, va anar enumerant quins eren els orígens de la dona i com havia d'estar sotmesa, és a dir, com havia d'estar subordinada a la figura masculina. A través de totes aquestes idees, hi tenim la figura de l'Església Catòlica. L'Església Catòlica va veure d'aquestes pensament, no?, per dir-ho així, d'en Aristòtil, de Tertulià, de Sant Agustí, i a través de les trones, a través dels seus sermons, va interferir en la moral i en l'ideari de l'època. I, per tant, el que feia, de qualque manera, era que manifestava que el sexe de les dones, o el sexe de les persones, per dir-ho així, eren una de les circumstàncies que modificava la capacitat jurídica. Tant és així que els clergues, en els seus sermons, no, deien que la dona havia de viure en una posició de debilitat, perquè, de qualque manera, la seva fragilitat també anava unida a una inferioritat biològica i intel·lectual i, per tant, la prioritat masculina era la que havia d'anar per damunt de qualsevol altre interès, no? Per tant, quedava sempre relegada a un segon plànol. Així, per tots aquests motius, l'Església Catòlica se va decantar a satanitzar a la dona. Però en quina dona? A les dones descendents d'Eva, que era gairebé un 100% de la població, per no dir un 99,9%, no? Aquesta Eva, fou ella la culpable de la situació de la humanitat, no? I era l'emblema del Gènesi. Dotava les dones d'una sèrie de trets negatius i se les associava amb el mal, l'oscuritat, amb la imperfecció, l'engany o la malaltia. En definitiva,
Eva era la culpable del pecat original. Però aquesta visió tan negativa, a partir del segle XII, és quan aquesta percepció comença a canviar. És a dir, la percepció envers la població femenina se comença a transformar i comença d'alguna manera a millorar per part d'aquest clergat. Gràcies, bàsicament, a l'auge del culte envers la Verge Maria. Maria era concebuda com la criatura més virtuosa que havia existit mai. Li tenien devoció, li tenien admiració. Era una figura caracteritzada per la seva compassió, per la seva bondat, per la seva preocupació maternal. Però era una dona divina i inaccessible. Estava vinculada a dos conceptes, redentora i salvadora, però que per gràcia divina també se l'etiquetava de mare i verge. Per tant, el concepte que aglutinava la figura d'Anna Maria era la de puresa inviolada. No hi havia cap dona en el món, cap dona a la història que havia estat mare i era verge. No havia passat mai ni existia ningú dins la societat que fos amb aquestes característiques. Per tant, dins l'ideal medieval se va desenvolupar la creença, no?, de que la verge era la porta oberta al paradís per contra de l'altra dona, que era Eva, que era porta directa a l'infern. En els inicis del segle XIII, amb el desenvolupament de la nova classe social de la burgesia, en el floreixement de la ciutat i en la laïcitat de la vida urbana, tot això va fer que hi va possibilitar l'augment de drets i d'atribucions envers les dones. Però, malament hi hagi aquest petit aperturisme en quant a la seva situació que anirà millorant, les dones, com de la societat actual, havien de respondre també a un ideal físic i a un ideal moral. És a dir, l'ideal femení, per antonomàcia, era d'aquestes característiques que jo vos presento a continuació. Des del punt de vista físic, havia de ser alta, amb els cabells rossos i llargs, amb el cos prim, amb els malucs fins, amb les mans petites i blanques, amb els pits petits, amb la cara petita ovalada, rosada i amb els llavis rosats. Però el més important que havia de respondre una dona era la blancor de la pell. En la blancor de la pell se demostrava, per una banda, que tenia un cert nivell adquisitiu i que, per tant, no havia d'anar a fer feina en el camp, no? Perquè fer feina en el camp era símptoma de que no disposava, per dir-ho així, de dos béns, no? I per tant era d'un nivell adquisitiu molt més baix. Per altra banda, des del punt de vista moral, una dona, per ser una bona dona, no?, havia de ser casta, havia de ser prudent, treballadora, honrada, callada, hermosa, submisa, passiva i amb capacitat de procrear, era el més important, però la màxima virtut era la castedat. A l'hora de casar-se, i durant el matrimoni, era la castedat. Quasi res. Havien de respondre en aquestes pautes. Per tant, vist un poc el context, no, general de la situació femenina i en quines pautes havien de respondre, els objectius d'aquesta investigació parteixen a partir d'una anàlisi exhaustiu de l'evolució i del comportament des d'Elma, percebut per part de la Procuració Real, els quals està cronològicament emmarcat entre 1380 i 1413, i per part del Cabildo de la Catedral de Mallorca, que nosaltres diem del Cabildo de la Seu, que data d'entre 1400 i 1420. El que se pretén és deixar constància, a través d'aquest treball que està en procés de publicació del llibre,
Se pretén deixar constància de que malgrat la dona a l'època medieval era tinguda com un ciutadà de segona, perquè és evident, vull dir, els fets ho corroboren, que vivia en una situació de subordinació de qualque manera. En el cas de Reina de Mallorca, foren elles que varen poder gaudir d'unes determinades prerrogatives que li van permetre sortir de l'esfera privada i estar present de manera molt activa, perquè apareixen constantment, en distintes ocupacions entre les quals se trobava l'administració del Delme. Per tant, queda palès a través d'aquest treball, perquè queda justificat, que la dona mallorquina, perquè és únicament a Mallorca, me sap greu dir-ho, però és així, va intervenir de manera directa en la gestió d'impostos. Per tant, se posa de manifest que les dones en la Reina de Mallorca van anar adquirint tota una sèrie, no, de rols econòmics i socials importants. Subscrivien contractes i anaven ampliant el seu horitzó negociador, fomentant l'emprenedoria femenina, no? Demostren el poder econòmic que tenen aquestes dones. I, important dir-ho, és la primera vegada en la historiografia balear que se presenta a les dones com a actriu protagonista de les activitats comercials i financeres, donant visibilitat a les que participaren de forma dinàmica en la gestió comercial, acabalant el mateix estatus que els homes en aquest apartat. Seguim en la nostra exposició. I per què és que les dones mallorquines gaudeixen d'aquest privilegi, no? Quin és l'origen de per què aquesta situació tan favorable, per dir-ho així, no? Clar, les dones mallorquines tenen aquesta independència econòmica, com jo bé he titulat aquest apartat, i aquest des del punt de vista econòmic i civil. Per què? O quins són els orígens? Els orígens d'aquesta avantatjosa situació se remunten a època romana. El romà, que se va establir a les illes a l'arribada d'en Quincè Cilimeter en el 123 abans de Crist, va perdurar com a leis hereditàs, quedant a formar part de la tradició jurídica de les Balears. De fet, a partir del segle XIII, en la conquesta cristiana de Silla per part del rei en Jaume I, en el pretext, no, en la intenció de fomentar el repoblament de les terres conquerides en els musulmans, el que fa és promulgar la Carta de Franquesa de l'any 1230, i en ella apareixen 37 capítols on apareixen tota una sèrie d'avantatges, no? Però també posen les bases a la vida mallorquina, no? Però perviu el de romà de Justinià. Perviu aquesta llei romana de la lliure disposició de patrimonis, sense distinció de sexes, i afavoreix a la dona mallorquina. A més, apunta també en aquesta carta de franquesa que els béns se podran transmetre en llibertat sense tenir en compte si era per part de sexe masculí o sexe femení. A través d'aquest dret romà, d'aquestes lleis hereditàries, a través d'aquesta carta de franquesa, arribam a la compilació, la recopilació d'ordinacions de regne, una de les més importants, com és el llibre d'estil d'Arnau d'Erill, i és on en els seus capítols apareixen estipulats també alguns d'aquests aspectes pioners respecte a aquestes fèmines, en aquestes dones, com per exemple la declaració de la validesa de les obligacions que contraen elles, i el ple reconeixement de les donacions fetes per elles sense intercessió masculina. A més,
També contemplava la facultat, no?, per celebrar tot tipus de contracte, sempre i quan fos major d'edat. I això queda demostrat en el protocol notarial, evidentment. Per tant, gaudeix de tota una sèrie de llibertats que fan favorable que ella pugui invertir en aquests delmes, tant de procuració real com de mensa capitular. Per tant, quina és aquesta relació? Clar, a partir d'aquesta cata realitzada, d'aquesta cata realitzada de delmes de procuració real i de canonges de la Seu, s'han recollit un total de 206 exemples de dones exercint com a llevadores, com a encarregades de la gestió del tribut, és a dir, del delme. En quant al conjunt de real patrimoni, és on se documenta el major nombre de fèmines i en concret n'apareixen, o se n'han pogut rastrejar, 116. 116 exemples de dones exercint com a llevadores. Dic llevadores perquè és tal com apareix en els documents, el mateix que administradores que procuradores. Pel que fa a la condició civil d'aquestes administradores, normalment sempre són dones casades. I, clar, en aquest sentit, hem de tenir clar que les esposes eren, per dir-ho així, valuoses auxiliars de les seves parelles en els diferents negocis familiars, entre els quals home i dona subscrivien de manera unitària aquests contractes i aquests compromisos. Per tant, les parelles varen tenir un paper rellevant des del punt de vista de l'optimització de recursos familiars. A més, també, gràcies a l'empara del dret mercantil, una dona casada també podia mantenir l'estatus d'independència i defensar-se com a dona fadrina si en alguna ocasió comerciava de manera separada del seu espòs. I això també queda ben documentat perquè, independentment que només hagin aparegut dos casos de dones totes soles administrant delme, el doctor Furió va dir que era d'un dels aspectes més importants i més innovadors que passa a l'edat mitjana perquè és un fet rellevant i destacable. Per tant, el Regne de Mallorca, jo sempre dic una cosa, i és que el regne de Mallorca, maldament, sigui un regne petit en quant a extensió, no? Perquè som aquestes illes, era un regne molt important i molt progressista, per dir-ho així. Que només passin aquest comportament a Mallorca és un fet que se li ha de posar nom i s'ha de defensar, no? Com a tal. A més, seguint la nostra explicació, en el Regne de Mallorca les relacions entre els esposos eren molt més flexibles i per aquest motiu, sobretot entre la classe burgesa, bàsicament el matrimoni era considerat com una associació de béns comuns. La responsabilitat jurídica, per tant, el bon coneixement de les transaccions, de les formes en què els seus marits i elles mateixes, perquè vos dic, se presenten totes soles en ocasions, implicava forçosament tenir coneixements mercantils de comptabilitat i de lleis. En conseqüència, per tant, van tenir un lloc visible dins d'aquest grup de financers i de mercaders i acudien plegats, és a dir, en el seu espòs, a les subhastes del delme o totes soles, i gestionaven aquestes transaccions. Com se pot observar a la diapositiva, aquí teniu una sèrie d'exemples de dones que van administrar el delme, que se posen com a llevadores. En el cas de Real Patrimoni, com he dit, apareixen 116 exemples
I els pobles més importants, on hi ha més dones gestionant delme, són els casos d'Alcudi i de Montuïri. I concretament, els dos delmes on hi ha major presència femenina són el delme dels cereals i el delme del bestiar. Aquest comportament no és, té una explicació i és perquè aquests dos, és a dir, cereal i bestiar, són dos productes, no?, per dir-ho així, que se complementen, no?, perquè una vegada que el cereal està segat, l'han segat, l'han recol·lectat, el rostoll que quedava a la terra, a les finques, era aprofitat per les pastures d'aquest bestiar, que aquest bestiar després produïa aquesta llana que era producte de primer ordre per la indústria tèxtil de la capital del regne, no? Per tant, els interessa, diversifiquen les seves inversions, però sempre a tir segur, no?, per dir-ho així. A part de Real Patrimoni, hi ha una major presència d'aquestes fèmines. També, com he dit, apareixen totes soles. De fet, aquesta dona civil que podeu veure aquí apareix un parell d'anys diferents, administrant. També apareixen famílies senceres. Vull dir, te permet aquest estudi, analitzant noms i famílies, te permet fer com una reconstrucció gairebé prosopogràfica, no?, per dir-ho així. Però bé, en el cas de Mensa Capitular, que és de la documentació del capítol de la Seu, el número és menor. De fet, només apareixen 90 exemples, però el rastreig de dones amb nom és molt més difícil, perquè normalment només apareix el nom de l'espòs i normalment sempre posen la seva esposa i la muller. Jo he intentat reconstruir en els noms, però normalment sempre posen la seva esposa. No perden temps, de qualque manera, en denominant-les, per dir-ho així. I en els pobles on varen ser més importants o més nombroses, varen ser els cases de Sineu i els cases de Ciutat, és a dir, la capital. Però, clar, l'estudi no acaba aquí. No es feia un recompte de les dones que han gestionat delme de procuració real ni delme de Mensa Capitular, sinó que se pot fer. I això també ho he tractat amb el doctor Gabriel Jové, que també m'ha ajudat molt. Dones que arrenden en el mateix any a Real Patrimoni i a Capítol. Dones que lleven impostos el mateix any a diferents parròquies de la geografia mallorquina. Dones que inverteixen en diferents delmes a un mateix any, és a dir, diversifiquen la seva inversió. Però, clar, no, mireu si dona per molt aquesta documentació que no acaba aquí, sinó que també, si se vol anar d'una investigació molt més profunda, se pot saber quins van ser noms femenins més usuals, no?, entre final del 14 i principis del 15. En el cas d'estar casades, també se mos ofereix, se mos mostra quin va ser l'ofici del seu espòs. També poden saber el seu lloc de procedència. Vull dir, dona molt de si. Per tant, i per ajustar-nos en els temps que toca, arribam a les conclusions, arribam en el final d'aquesta intervenció. Hem de tenir clar, no?, que la idea de que la societat medieval venia marcada per una visió teològica i viril, en què la concepció que se tenia de les dones era de total subordinació, no?, envers la figura masculina, en el cas del Regne de Mallorca, independentment de totes aquestes premisses, se pot trobar un aspecte molt innovador i molt progressista respecte a la seva condició civil
i condició civil i econòmica, no? Per dir així. Gràcies a aquest estudi, gràcies a l'estudi de l'evolució dels delmes percebuts per monarca i percebuts per canonges entre 1380 i 1420, queda constatat de que a Mallorca va existir una original participació femenina en la vida financera, no? És un fet. I, per tant, va esdevenir un element que ajudà en el desenvolupament econòmic d'aquest regne. A més, han de tenir clar que les dones mallorquines eren o varen ser elements participatius i vius a dins l'òrbita financera i mercantil. I existia que qual cosa significava i, per tant, demostra que existia una certa equitat entre sexes davant aquest món masculinitzat, no? I, per tant, i per acabar, davant aquesta petita investigació, permet demostrar que aquestes dones mallorquines estaven familiaritzades amb finances i això demostra que era, això és una qüestió molt important, tant a nivell històric, social, econòmic i polític. És un fet real. I això implica una reducció de les barreres estructurals existents en època medieval. I, finalment, vull que m'agradaria que s'obrís una nova línia de recerca on les principals protagonistes serien les dones, vistes com a persones amb funcions financeres, amb funcions especulatives i tributàries. I fins aquí la meva intervenció i moltes gràcies.